Anem ara a analitzar les crisis de la restauració entre els anys 1909 fins l'any 1917. I comencem per la Guerra del Marroc, perquè amb la pèrdua de les últimes colònies espanyoles va néixer el que es coneix com la generació del desastre. L'exèrcit es va veure desprestigiat, devaluat per aquesta derrota, ja que l'opinió pública, de forma majoritària, el va culpar, el va fer culpable. A més, Espanya es quedava sense flota militar. Doncs el govern conservador d'Antonio Maura va provocar aquesta guerra al Marroc perquè pretenia recuperar per a Espanya el paper de potència colonial i que l'exèrcit es refés d'aquest desprestigi i recuperés aquell paper que havia tingut abans. A més dels interessos econòmics d'algunes empreses mineres, perquè al Marroc, a la zona del Rif, hi havia unes mines. Però què va passar? Que quan es va produir la resistència dels pobles rifenys, de la població del Rif, i es van començar a produir les primeres derrotes, el govern d'Antonio Maura va decidir enviar reforços militars a Melilla i va cridar a 3 quintes de reservistes. Doncs l'embarcament dels reservistes en el port de Barcelona, aquelles escenes de comiat, van crear una forta tensió contra una guerra que era molt, molt impopular. Els obrers, penseu que encara recordaven el desastre de Cuba, la injustícia del reclutament, de la qual penseu que es lliuraven els fills dels rics, perquè pagaven uns diners per no anar a la guerra. Per tant, consideraven que era una guerra per als banquers, per la gent rica. Doncs el 26 de juliol de l'any 1909 va esclatar a Barcelona una vaga general contra aquest reclutament de reservistes per marxar a la guerra del Marroc. I el govern va reprimir amb molta duresa. Doncs els fets van derivar en crema d'esglésies perquè aquests fets, que són la Setmana Tràgica de Barcelona, doncs van tenir un fort caire o sentiment anticlerical, o sigui, antireligiós. I per què? Perquè es considerava que l'Església Catòlica era una aliada i protectora de les classes benestants, o sigui, de les classes riques. I això va provocar que durant les 3 primeres dècades del segle XX nombrosos atacs contra propietats i representants de l'Església. L'arribada de tropes militars des de València va restablir la situació i el dilluns 2 d'agost de l'any 1909 els obrers tornaven a la feina. La repressió, la dura repressió, va ser aplaudida per la burgesia i va ser tan dura i tan indiscriminada que va tenir unes dures conseqüències. Mireu, van haver 100 morts i 200 ferits i quasi un miler de detinguts. Van haver 59 condemnes a mort, de les quals se'n van executar 5, entre elles les del pedagog Francesc Ferrer i Guàrdia, que va ser el fundador de l'Escola Moderna Catalana. Però el desprestigi del govern i del propi
Maura va comportar que dimitís el 21 d'octubre de l'any 1909. I s'iniciava així la crisi de l'any 1917. Recordeu que l'any 1914 s'iniciava a Europa la Primera Guerra Mundial, que teniu en un altre vídeo que podeu veure. L'impacte de la Primera Guerra Mundial sobre l'economia i la política espanyola seran molt grans. El polític conservador Eduardo Aydato, quan va esclatar la Primera Guerra Mundial, va declarar la neutralitat espanyola, fet que va afavorir una oportunitat extraordinària per a l'economia del país. Per què? Perquè la guerra a Europa va permetre l'exportació de productes industrials i agraris espanyols, i catalans sobretot, als països combatents, disposats a pagar el preu que fos, i van pagar preus molt alts. Els beneficis industrials, especialment per l'economia catalana, van augmentar considerablement i els empresaris van poder fer grans negocis. Però l'exportació d'una gran part de la producció va provocar una pujada de preus a l'interior del país que no va anar acompanyada de la pujada dels salaris dels treballadors. Els productes bàsics. Un altre sector descontent va ser el dels militars. L'exèrcit espanyol tenia un número exagerat d'oficials. La majoria dels ascensos s'aconseguien per mèrits de guerra i els salaris i els sous dels soldats eren molt baixos. Els oficials amb una graduació baixa o mitja estaven descontents i van formar les juntes de defensa, que van néixer a Barcelona l'any 1916 i després es van estendre per tota Espanya. Aquestes juntes de defensa exigien unes reformes, que eren, per exemple, l'augment del seu salari, que no hi haguessin ascensos per mèrits de guerra, sinó per antiguitat. L'any 1917, aquestes juntes de defensa van fer un manifest en el que culpaven el govern dels mals que patia l'exèrcit i amenaçaven amb un aixecament militar si no eren escoltats. Anem al següent sector descontent, que va ser la burgesia. Mireu, es va celebrar a Barcelona una assemblea de parlamentaris catalans el 5 de juliol de l'any 1917, que va exigir la formació d'un govern provisional que convoqués unes corts per reformar el sistema polític i descentralitzar l'Estat. O sigui, demanaven l'organització de l'Estat en un sistema d'autonomies regionals. La no acceptació d'aquesta proposta va fer que es convoqués l'Assemblea de Parlamentaris de tota Espanya el 19 de juliol a Barcelona. Però va ser un fracàs. Només va assistir un 10% dels convocants i a més aquesta assemblea va ser dissolta per la Guàrdia Civil.
El desenllaç del moviment de les juntes i de l'assemblea precipitaria la vaga general. Bé, anem a l'altre i últim sector descontent, que van ser els obrers, o sigui, els proletaris. Els treballadors van ser convocats a una vaga general promoguda per la UGT i per la CNT el 13 d'agost de 1917 per demanar l'aturada de la pujada dels preus. El govern va declarar l'estat de guerra i es van produir xocs molt violents entre l'exèrcit i els vaguistes, els obrers que feien vaga. Van haver més de 70 morts, 200 ferits i 2.000 detinguts. La vaga general va fracassar, però va afeblir el govern i va radicalitzar l'oposició obrera.